Aquesta setmana al Gaudeix la Festa hem vingut fins a Mataró perquè estan en plena celebració de les Santes i les vivim de la mà del Ball de Diables. El Ball de Diables de Mataró protagonitza l'Encesa. I l'Encesa és un acte que té lloc el diumenge a la tarda, però que també té molts preparatius. Nosaltres venim unes horetes abans per conèixer quina és la feina d'aquesta Encesa del Ball de Diables de Mataró. Mataró no és el paradigma històric dels Diables, però la feina ben feta pel Ball de Diables de Mataró marca un camí a seguir. Avui protagonitzen l'Encesa, el seu acte destacat dins de la programació de les Santes, la Festa Major de Mataró. Han quedat a la masia de Can Pussa, que fan servir de lloc de reunió i de trobada. Queden poques hores pel seu acte fort i han quedat per posar en ordre la pirotècnia que faran servir i, de passada, assajar el text del ball parlat, del que es mostren orgullosos i que també pronunciaran per la tarda. És l'auto sacramental, la lluita entre el bé i el mal. El Ball de Diables de Mataró viatja fins a la tradició millor conservada d'aquestes representacions. Ball de Diables de Mataró és una comparsa composada per un grup de persones que mostrem el que és el Ball de Diables tradicional. Una cercavila en formació a l'hora de cremar amb un ball peculiar i bé, aquest any presentem el que és el ball parlat, que és l'escenificació de la lluita entre el bé i el mal, l'origen del Ball de Diables que coneixem avui en dia. L'any passat vam fer un que va servir per fer la presentació de la comparsa a Mataró, al qual explicàvem una miqueta què era el Ball de Diables, però el ball parlat, tal com el veurem aquest any, que és la lluita entre el bé i el mal, els angelets i els diables, la presentem avui mateix. Per donar-li un valor que aquí al Maresme barcelonès no es coneix i afegir alguna més a la festa que ja coneixem avui en dia. A Mataró no hi ha un ball de diables propi amb aquestes característiques, sí que hi ha grups de diables, colles de diables, i el que volem és donar aquest valor afegit i que la gent conegui que hi ha uns orígens i que té un significat tot el que fem. El Ball de Diables té personatges que intervenen a la cercavila i dins del ball parlat, que representen a la plaça de Can Xambar. El principal i victoriós és l'Àngel i l'Arcàngel, guanyadors del duel i enemics de tots els diables, capitanejats per Llucifer, Diablesa, i després hi ha els diables rasos, que són els borrons. Quan jo vaig veure que el Miquel de l'any passat no va venir, em vaig enterar i vaig dir, com que jo soc molt bo fent teatre, potser m'apunto. I llavors en Cesc em va trucar i em va dir, Àlex, vols ser el Miquel? I jo vaig contestar sí. Aquí tenim l'escut de Miquel, amb el lema inscrit de Quis ut Deus, que ve a dir qui com Déu. I és el que literalment vol dir Miquel. El que no sé segur és si es refereix qui com Déu perquè Miquel actua en nom de Déu o qui com Déu referint-se a Llucifer, que volia ser com Déu, i ell al final el combat i el venç. I aquest és l'escut que porta l'Angelet, i és l'escut de Mataró, com una referència també del nostre Ball de Diables a la ciutat. Bé, no és tant una recuperació, sinó és una creació de nou perquè no es coneix tradició de Ball de Diables a Mataró, però sí que podríem dir que és una recuperació en el sentit que hem utilitzat el text del Ball del Serrallonga del 1856 que s'utilitzava a Mataró. L'hem recuperat i adaptat al que és un Ball de Diables. Per exemple, clar, com aquí a Mataró no hi havia tradició de Ball de Diables, hem anat inspirant-nos una mica en les colles més tradicionals i antigues de Catalunya. Comptem amb un abanderat, dins del ball parlat comptem amb un capità, que aquí es diu Diable Major, i llavors els diables representen els 7 pecats capitals, i bé, i que acaba la lluita amb la victòria de l'àngel sobre els diables.
té una doble vessant. Una és la meva manera de fer cultura, però l'altra també és un projecte molt personal. Ara portarem 10 anys amb aquest projecte i jo me'l sento molt, molt, molt personal. Prou, diables infernals! Qui sou? Lucifer, som Miquel, t'escoltava atentament, no vull per la terra amb tota la teva gent. En nom de Déu combatré amb l'ajut del meu darrere de Santa Juliana Somproniana, obtindré victòria plena. Sembla el nom de dues plantes per fer infusió remeiera. Tot està llest perquè el Ball de Diables surti al carrer i representi un cop més la lluita entre el bé i el mal, que, com no, guanyarà el bé. Contra l'arcàngel dels seus cadells. A Mataró ara és al migdia, encara l'ambient està tranquil. Quan marxi una miqueta el sol començarà aquesta encesa del Ball de Diables de Mataró. Nosaltres el que fem és, mentre anem fent boca, anar cap a la secció del Perfil, on cada setmana coneixem una persona vinculada en el món de la cultura popular i tradicional. És una secció que ens elaboren les televisions de la xarxa. I ara sí, estem aquí darrere de l'Ajuntament i ja s'estan preparant el Ball de Diables de Mataró per fer l'encesa. Estem nerviosos o no? Una mica. Una miqueta. Home, tenim una experiència curta, per tant els nervis encara són... Vale. Però ja ho tenen tot llest. I ara mateix veiem l'encesa del Ball de Diables de Mataró. Tots els elements imprescindibles per poder executar el Ball de Diables estan preparats. El lloc de convocatòria es converteix en un fotocall d'amics, familiars i també desconeguts. Els Diables faran primer una cercavila i després executaran el ball parlat. Mantenen la formació fins que arriben al ball parlat i allà es disposen d'una manera específica per donar protagonisme als personatges. Els nervis ara mateix estan a flor de pell. Bueno, ho portem, ja comencen a arribar la gent, a vestir-nos, i ara ja és el millor de la festa. És aquests 4 minutets de nervis i comencem. Està tot preparat, tot ensajat, tot i que sortir perfecte. Per mi m'ha costat molt acceptar que era algo important per la meva parella i bueno, al final ho està aconseguint també ser per mi. És, pues, no sé, són nervis, bàsicament són nervis. Soc la de tasques internes. M'encarrego de l'Angeleta de plaça, que no s'equivoqui, que bueno, si es perd, allà estaré jo. El vaig tenir a la guarderia i és un bitxo. Aquesta tarda se fa un ball amb molta honra i cortesia. Lucifer és el cap, la diablessa és la guia, d'una tropa de diables on també hi ha un capità, que en posar amb les armes de terra fan tremolar. Gran batalla es presenta el valerós Sant Miquel, començant així la guerra, la de l'infern contra el cel. Aquest és el primer tros. I el cap de colla em va demanar que a veure si podíem fer aquesta escenificació per primer cop aquí a Mataró del ball parlat. Aleshores el que vam fer va ser documentar-nos, sobretot, primer, de tots els balls parlats que es fan a Catalunya i de quina manera podíem fer-lo genuí, el nostre ball parlat d'aquí, fer-lo d'aquí. I aquest va ser la meva feina i la seva també. Aleshores el que va passar és que vam treballar a partir del concepte de què és un diable, de què és un ball parlat i de quina veu, quin text, quin cos, quina energia té un diable, i a partir d'aquí hem estat assajant i avui ha arribat el dia. Les últimes indicacions mostren que el Ball de Diables no és un fet improvisat, sinó que té una preparació enorme darrere de la representació. Inclús si no es veu tot, no passa res. La pinça donant-li el suficient espai perquè quan rebenti pugui encendre el de sota. En veiem 20 i pico muntatges i només en necessitem uns 17. Guardeu espai, no foteu moltes masses tal igual. A la que veiem que se'ns encén, ja ens tirem enrere i aguantem. Mentre hi ha el sortidor no donem voltes. Quan hi hagi la carretilla, si volem, sí. Entrarà el Lucifer, se'ns emportarà, doncs continuem amb el que hem de ser. Tot això fora, la pinça, prendre pel sac, carreguem i continuem. I ha arribat l'hora de llançar foc. Els Diables prenen la Riera de Mataró. Intencions, ha fet noves melodies de records. A l'arribar a la plaça de Can Xammar, el Ball de Diables de Mataró interpreta el ball parlat.
Primer s'escenifiquen les diferències entre el cel i l'infern i després, aprofitant la presentació dels pecats capitals, que són els borrons, es fa un repàs a la classe política i a les notícies i temes més candents de la societat. Ens han colat les preferents i aniran a l'infern el gran xoriço d'Andòria i el cabró de l'hivern. I això de ser un xoriço deu ser un tema genètic. No en té prou i ens roba l'aigua al fill d'Andòria, és patètic. Però juro per Llucifer que quan caiguin a l'infern els cremarem amb benzina, pel cul els empalarem i no els darem ni vaselina. Diable soc d'aquest ball, diable soc i seré. Torneu-me les preferents o els caixers us cremaré. El Ball de Diables de Mataró ha fet un recorregut i s'ha tradicionalitzat. Ha adaptat la forma i la manera de ser dels Diables del Penedès i el Camp de Tarragona i ho ha exportat, adaptat al Maresme d'una manera excepcional. Això només és l'inici de la tradició. La Rosa i la Inés, també la Rosa i la Patricia, que ja no ha vist sentiment lliure mantenim viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment.